Hola, elefants! Com esteu? Com estàs, Luara? Com estàs, Arnau, Martí, Marcos, Celeste, Lia, Llum, Oli... Espera, que me oblide de tots. Oh, Diego! Com estàs, Diego? Com estàs, Lisandro? I com està el teu germanet? Esteu bé? I me falten un muntó de xiquets, ja ho sé, però a tots els elefants. Un altre dia nombraré a més, ¿vale? Anem a fer una cosa que és nova per a mi i pense que també per a vosaltres. I és fer una activitat de música amb cigrons o amb tapons de suro o amb el que siga. I si no, només teniu que seguir-me a mi. Però... bueno, jo no sé tampoc, Així que si ens equivoquem, no passa res, perquè lo important és intentar-ho. Sempre és intentar-ho, ¿vale? Anem a començar. 1, 2 and 3. Doncs ara que ja estem preparats, la cançó que anem a agafar és una de Freddie Mercury, ¿vale? Que han fet una pel·lícula fa... Neko, no agafes això! És el meu gosset. És que és un cadellet molt xicotet. És una cançó de Freddie Mercury que han fet una pel·lícula seua fa molt poquet de temps i és una cançó que tots els pares i totes les mares reconeixen, val? I anem a fer ritmes. És pum, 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 pum. A veure vosaltres? Pum, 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 pum. A veure? Pum, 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 pum. Si n'hi ha dos, seran 2 palmades. Si n'hi ha una palma. A veure? 1, 2. Vinga, tornem. 2 palmades. 1, 2. Una palma. Tornem. Una palma. 2 palmades. Una palma. 2 palmades. Una. 2. Una. 2. Ai! Una, ¿vale? Molt bé. Pues anem a intentar-ho. Per a comprendre millor, el que anem a fer és escoltar la cançó, ¿vale? Anem a escoltar-la. Parem. Tornem a escoltar-la. Molt bé! Ja anem a fer amb palmades, ¿vale? Vinga, repetim. Molt bé! I ara mireu. Ahí estan els taps de suro. No sé com m'eixirà, perquè és la meva primera vegada. 2 i un baix. 2 i un baix. 2 i un baix. Espere que es veig bé, perquè és la meva primera vegada. Anem a començar. 1, 2... Ah, no. Encara no esteu començant. Espereu. Que falten xiquets. 1, 2... 1, 2, 3. Ui! Vinga, va. Make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man.
Singing in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it now. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, feeling with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. Molt bé! Ho heu fet de meravella! Així estem, fent una miqueta de coses que fan riure, però això és l'important ara mateix. Un beset, famílies, un beset a tots, adeu!